El cooperativisme català compleix 125 anys i ho ha celebrat amb un congrés que ha plegat més d'1 miler de persones de 15 nacionalitats diferents. Però no només hi eren per celebrar aquesta efemèride, sinó que ha estat un espai per a la reflexió enfront de les múltiples emergències que vivim, però sobretot una a la que ens lleva la vida a nosaltres, com a espècie, l'emergència climàtica. Sota el lema Evitem el col·lapse, el Palau de Congressos de Barcelona ha acollit el primer congrés del moviment cooperativista de Catalunya des de la restitució de la democràcia a l'estat espanyol i el 7è en tota la història d'aquest moviment. Però abans, posem una mica de context. I per fer-ho, necessitem viatjar enrere en el temps. El 1898 se celebrà la primera assemblea de cooperatives catalanes a la Binetxora de Badalona, amb 37 delegats, on es nomenà un comitè regional i es fundà la Revista Cooperativa Catalana. Poc després, se celebrà el primer congrés cooperatiu catalano-balear, al Palau de Belles Arts de Montjuïc, amb 48 entitats de les 110 que hi havia, en representació d'un total de 6.943 famílies. Però per entendre aquest esdeveniment ens hem de remuntar dècades abans. Som a la primera meitat del segle XIX, en plena revolució industrial, un moment destacat per l'explotació de la classe treballadora, per la pobresa i l'opressió. En aquest context es dona una gran conflictivitat i també les primeres expressions d'organització obrera. A més de la protesta, els obrers busquen formes per adquirir productes de primera necessitat a bon preu i de qualitat. És per això que neix a Manchester la Rochdale Society of Equitable Pioneers, l'any 1844, la que és considerada com la primera experiència cooperativa. A Catalunya, en el mateix moment, també es donen les primeres experiències cooperatives, molt lligades al suport mutu i a les mutualitats, que eren organitzacions obreres que servien per ajudar-se els uns als altres en cas de malaltia. Recorda que les baixes pagades són una cosa molt nova. Durant molt de temps, quan qualsevol treballador o treballadora es posava malalt o tenia un accident que li impedia treballar, directament no cobrava. És en aquest context que apareix la Societat Mútua de Teixidors, l'any 1840. A la dècada dels 60 s'anirà expandint el discurs cooperativista i també la seva pràctica, multiplicant-se les experiències cooperatives i mutualistes lligades sobretot al consum. El naixement i creixement del cooperativisme, per tant, es dona en un moment de gran conflictivitat social al país i sobretot en un moment de creixement de l'organització obrera i popular. L'estat liberal, que s'estava formant en aquells moments, no era un projecte per a tothom. Era el projecte polític d'unes elits, burgeses i aristòcrates que fonamentaven els seus privilegis en la misèria i l'analfabetisme de la població. Les cooperatives neixen, per tant, com a forma de resistència, per sobreviure. Al final, eren petits grups i obrers que posaven en comú el poc que podien per adquirir a l'engròs i sense intermediaris aliments de primera necessitat a un preu més econòmic. Les primeres cooperatives nasqueren de l'impuls de les idees republicanes i revolucionàries, especialment després de la Revolució de 1861. Allà on el republicanisme federal era més fort, és on van aparèixer les primeres cooperatives de consum. Estem parlant de l'Empordà, del Maresme i d'alguns barris obrers de Barcelona. Aquestes cooperatives van néixer de forma informal, per pura necessitat i en un context en què les societats de resistència estaven prohibides. Algunes d'aquestes cooperatives van ser l'Econòmica de Palafrugell, que es va fundar el 1865, la Companyia de Canet de Mar, també del 1865, l'Antiga del Camp de l'Arpa, de 1866, la Constància Martinenca, de 1868, la Binetxora de Badalona, de 1873, Teixidors a Mà de Gràcia, de 1876, l'Artesana del Poblenou del mateix any, la Fraternitat de la Barceloneta de 1879 o l'Andreuenca. Mentre la protesta social s'aguditzava entre revolucions i restauracions, el cooperativisme ja era prou madur per començar a articular-se com un moviment socioeconòmic de rellevància. Arribem a l'any 1898, el punt on hem començat aquesta història. A partir d'aquí, el moviment cooperativista anirà creixent i ho farà sobretot a la dècada dels 20 i tindrà un paper cabdal als anys 30. La història de com va acabar aquesta dècada ja la coneixeu, però si voleu saber-ne més, subscriviu-vos al canal perquè estem treballant en un projecte per a la recuperació de la memòria del cooperativisme. Tornem a agafar la màquina del temps per anar al present. Quina és la situació del cooperativisme avui? El cooperativisme en els últims anys no fa més que créixer. Entre el 2016 i 2022 ho va fer en un 55% a la província de Barcelona, en un 70% a Girona i un 49% a Tarragona. Avui a Catalunya hi ha més de 4.700 empreses cooperatives, el que representa el 19,17% de les de tot l'Estat. El sector
manté 40.884 llocs de treball i compta amb 2,5 milions de sòcies entre consumidores, treballadores i productores. A més, un 45,5% de la població catalana ha estat sòcia o client d'una cooperativa. Segons va afirmar Juan Antonio Pedreño, el president del cooperativisme espanyol, l'aportació al PIB de les cooperatives estatals se situa al nivell del sector del turisme i en l'àmbit europeu al nivell del sector de l'automòbil. Tot i aquesta realitat i la importància real que té en l'economia i com a alternativa al sistema imperant, el cooperativisme gairebé no té difusió entre els mitjans de comunicació i rep molta menys atenció i finançament que els sectors econòmics més convencionals, per no dir capitalistes, entre les institucions. I arribats a aquest punt, ens hem de fer la següent pregunta. Quin és el futur del cooperativisme? Doncs aprofitant el Congrés, ho van preguntar a persones que en formen part, que d'una manera o una altra en són protagonistes. El cooperativisme té arrels profundes i té un futur més que esperançador i més que necessari. Jo crec que és la base d'un model en el que realment primem les persones per davant de tot. Crec que és llarg i amb potencial, entre altres coses perquè tots els reptes que se'ns plantegen a nivell del planeta, a nivell individual o a nivell col·lectiu, tenen una molt bona solució des de les estratègies cooperatives, que és posar les persones al centre, fer-ho amb intel·ligència col·lectiva i fer-ho apostant també pel planeta. Per tant, crec que és de les millors estratègies que tenim ara mateix. I els propers anys del cooperativisme seran anys en què el cooperativisme haurem de construir aliances fortes amb els moviments socials anticapitalistes. Haurem d'incidir també, ser subjecte polític per fer incidència i generar un altre model econòmic i polític i social al conjunt de Catalunya i a la vegada mantenir les polítiques públiques de promoció del cooperativisme i l'economia social i solidària que hi ha hagut en aquests darrers anys. Tot això en un context de dretanització de la societat o dels poders econòmics, de l'augment del feixisme i d'una crisi ecològica. Per tant, serà un cooperativisme que sí o sí haurà de ser un cooperativisme de combat. Doncs esperançador perquè soc mestre i si els mestres no som optimistes no sé si hi haurà gaire futur i per tant hi tinc posada tota l'esperança del món. Jo crec que les cooperatives, si realment som capaces de tenir cura de les persones i trobar l'equilibri entre que la cooperativa funcioni i que les persones se sentin cuidades, doncs aquí estarà per mi el potencial transformador. El futur del cooperativisme que jo m'imagino és precisament això, el que nosaltres hem fet a nivell local, fer-ho a nivell global. El cooperativisme només pot ser el lloc bo de treball, de consum, de producció i de relació, si el que pensem és que un altre món és possible, perquè aquest món actual no ho és de cap manera. Per tant, l'única forma de transformar aquest món en què hi hagi unes relacions més justes i que la gent tingui vides més dignes només pot ser des del cooperativisme, perquè una altra solució no és possible. Des d'un punt de vista de futur, em sembla essencial que els valors cooperatius tendeixin a ser hegemònics a la societat. Que les problemàtiques que tenim de tot tipus, tant social com ecològiques, com de sostenibilitat individual també, aparentment ho fan imprescindible desplegar el cooperativisme com a conjunt de valors i com a pràctiques, com a projectes. Per mi el futur del cooperativisme passa pel creixement. Jo crec que ha de créixer, hem d'arribar a les majories populars, però això passa també perquè sigui una solució real perquè la gent pugui viure, consumir i treballar del cooperativisme. Per tant, hem de trobar aquest equilibri entre valors i a la vegada viabilitat, tant econòmica com empresarial, com de consum, etc. Crec que els principals reptes ara mateix són aconseguir escala, no quedar-se enrere en tot el tema dels canvis de la digitalització i a la vegada compatibilitzar tot això amb una transició ecològica i amb mantenir el que és la mirada cooperativista, la mirada de transformació social. Doncs plantejar alternatives econòmiques al capitalisme imperant que no resol els problemes de la gran majoria social. Per tant, nosaltres apostem per un cooperativisme de proximitat, un cooperativisme per a grans majories i un cooperativisme que intercooperi per trobar espais de reforçament mutu i que donin respostes a les necessitats de les grans majories socials, per tant també de la gent treballadora.
Des de Jornal.cat pensem que el cooperativisme és la solució correcta als reptes actuals que tenim a la societat. Amb el cooperativisme podem millorar el canvi climàtic, tractar temes del feminisme, perquè té uns valors d'autoajuda, de cooperació, de treball en equip molt important, que és el que necessita actualment la societat. Sí, que un dels valors principals del cooperativisme, que ja estava fa 125 anys, és el suport mutu, no? I tal com estan les coses actualment, jo crec que hem de recuperar aquest valor, no? El suport mutu, perquè és imprescindible per fer front als reptes de futur i també per combatre una mica l'estat actual en relació a l'extrema dreta i altres complicacions que tenim avui en dia. Veig al revés, es que el futuro, aquí parafraseando aún, el cooperativismo será el futuro o si no, no será. En el sentit de, enllaçant amb l'eslògan del Congrés, el col·lapse que ja ens obliga ja a no ser simplement una opció ideològica en format de gestió democràtica, etc., que és el cooperativisme o l'economia solidària, sinó que és imprescindible en aquests moments davant de la necessitat imprescindible de la transició ecosocial, no? I anar a les arrels per poder transformar-la. Clar, per nosaltres transformar-la significa que cal fer un discurs netament anticapitalista, perquè pensem que no és casual ni el canvi climàtic, ni la sequera, ni els problemes, ni la precarietat, ni l'habitatge, sinó són les conseqüències d'aquest sistema tan injust com és el capitalisme. Si has arribat fins aquí i t'ha agradat el vídeo, ens ajudaries molt si fas un bon like i et subscrius al canal, que és gratuït. I si vols que aquest projecte tiri endavant, ens pots ajudar a Patreon o convidar-nos a un cafè. I recorda també seguir-nos a Instagram, X i Facebook. I ben aviat tindrem disponible a la web, amb més continguts. El que passa que acabem de començar i encara no la tenim llesta.